Disculpem a Anna, que havia enviat que no podia estar avui. Resolutiva, punt 1, esmena d'error material de l'acte de la sessió ordinària de 31 de juliol, punt 3. Estàs d'acord? Sí. Corregim no, si no donem compte d'aquesta esmena. Punt 2, aprovació de l'acte de la sessió anterior. Nosaltres volem fer constar que no estem d'acord perquè considerem que més enllà de que l'escrit que va ser llegit per l'alcalde no procedia, per nosaltres no procedia, no se'ns va informar, no podrem articular un debat raonat. A més, en l'acte diu que l'alcalde, abans de passar al torn de pregs i preguntes, intervé. I després, si vas a la videoacta, a la gravació, al minut 42, 53 segons, l'alcalde diu: ara sí que anem a passar a pregs i preguntes i faré una xicoteta d'intervenció. Vull dir, no casa. Segons les paraules de l'alcalde, la intervenció està dins del torn de pregs i preguntes i segons l'acte, la intervenció està abans del torn de pregs i preguntes. Me he perdido un poco. ¿Puedes repetir, por favor? L'acte diu literal, l'alcalde, abans de passar al torn de propostes i preguntes, intervé literalment i diu... Vale, això. I si tu te'n vas al vídeo, en el minut 42, 50 segons, l'alcalde diu: ara sí que anem a pregs i preguntes i faré una xicoteta intervenció. Entenem que una vegada dins del torn. Vale. Per tant, nosaltres no volem fer constar que no estem d'acord. Els demés d'acord amb l'acte? Sí. Punt 3, ara aniria la proposició de l'examen, discussió i aprovació del pressupost. Estan fotocopiant un problema en el portal de transparència. Anem a seguir endavant i ara quan estiguen totes les fotocòpies, que serà l'últim de la part resolutiva, si acas fem el pressupost. Passaríem al punt 4, proposició de la regidora delegada sobre modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per la prestació del servei i realització d'activitats en instal·lacions municipals. Vols explicar alguna cosa? No, porque ya saben, era por el tema de la tarifa, de lo que era per el club de teatre, que posava que tant que deien és l'escola de teatre, els que impartissin els cursos, anar pujant progressivament un poc fins a equiparar-ho, perquè en els altres pobles no està subvencionat per l'Ajuntament. I res, passant de 50 crec que era a 70, que era una cosa que havíem acordat. Estàs d'acord? Sí. L'aprovem per unanimitat. Després passaríem al punt 5, proposició de l'alcaldia sobre designació de vocals representants en el COFECAM, que és el Consorci per al Foment Econòmic en el Camp de Morvedre, i els seus estatuts publicats en el Boletí Oficial de la Província del 2 d'abril de 2004. Els vocals representants, Consol, Maria, Domènec, els representants els 3 portaveus i jo mateix. Tenim 4 representants en el COFECAM. D'acord? Sí. Seguim endavant. Ara passaríem a lo que són proposició del grup socialista sobre el control i gestió pública de l'energia elèctrica. Els acords és, primer, instar al Govern d'Espanya a fer inici una revisió de la situació del mercat elèctric espanyol i, segon, per arribar al Govern d'Espanya l'acord adoptat així com la seva comunicació a la Confederació Cable Creva i a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Intervencions? No. Tots d'acord? Sí. L'aprovem per unanimitat. Punt número 7, proposició del grup Junts per Faura de condemna a la brutalitat policial de l'Estat a Catalunya. Acords? Primer, mostrar la solidaritat d'aquest Ajuntament amb els municipis afectats pels danys provocats per la violència policial i amb les persones que han resultat ferides com a resultat de la brutalitat en l'actuació desproporcionada dels cossos de seguretat de l'Estat. Segon, exigir al Ministeri de l'Interior el rescabalament pels danys materials causats pels cossos de seguretat de l'Estat en la seva actuació desmesurada a Catalunya.
Tercer, exigir la dimissió de tots els càrrecs polítics implicats en l'exercici de la violència d'Estat i de la vulneració dels drets humans a Catalunya. Quart, exigim la retirada immediata dels efectius policials dels cossos de seguretat de l'Estat que van ser destinats a Catalunya per reprimir el referèndum i que encara hi romanen. I cinquè, comunicar aquest acord a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i a la Generalitat Valenciana, al Ministeri de l'Interior i a la Delegació de Govern espanyol i al País Valencià i al subdelegat i a la subdelegació corresponent. Intervencions? No. Cap intervenció? Sí, nosaltres volíem dir que en el punt 1 i 2 estem totalment d'acord. Mostrem tota la solidaritat amb les persones, amb els ajuntaments, amb els danys que s'han causat que siguin reparats. El quart, pensem que hauria de ser retirat el punt perquè ja s'ha retirat els efectius, amb la qual cosa ja no hi ha... Bé, Estaran com a mínim fins al 21. I el tercer és... Efectivament, en el tercer no podem estar d'acord perquè no va haver violència d'estat ni vulneració dels drets humans perquè cap organisme internacional així ho ha dit. Per tant, si retira aquest punt o el canvia o tal, bé, i si no, doncs abstindrem. Nosaltres podem entrar en el debat sobre si n'hi havia premeditació, n'hi havia predisposició, ordres de, etc. I podem entrar en el debat, en el que dius tu, si hi ha algun organisme internacional que s'ha pronunciat al respecte i tal. Podem entrar en el debat i ficar-se d'acord o no ficar-se d'acord mai. El que passa és que debatrem sobre unes coses que tot el món ha vist. Vull dir, tot el món ho ha vist, que podem posar-li portes al camp i al mar, però tot el món ha vist el que ha passat i tot el món ha vist el que ha fet la policia. I si poguérem pensar que és un cas puntual, però si hi ha tantes imatges, portes-hi la llista de ferits. No és necessari. 800... No, ho han vist tots, ho has dit tu abans. Ho han vist tots, ja. Sí, Tot, ho han vist tot. 800... Tot, s'ha vist tot. 895... Què és tot, Maria? Tot, s'ha vist tot. S'ha vist tot. Sí, tot, clar. Tota la violència policial. Sí. 800 i pico víctimes per la brutalitat policial. Vull dir que... Nosaltres estem d'acord en que s'havien abusat, s'havia fet en excés, que se podia haver fet d'una altra manera, que podien haver fet les coses d'una altra manera, tant d'una part com d'una altra part. Però dir que això és violència d'estat i que s'han vulnerat els drets humans... Qui dona l'ordre? Hi ha països... Qui dona l'ordre de fer això? El poder judicial, no? Dic jo. El poder judicial? Dic jo, perquè així hi ha tres poders, no? L'executiu, el Bueno, judicial i no legislatiu. ho sé, cada vegada tinc més dubtors, això. Pues és el principi fonamental de la Sí, democràcia, la separació pues de poders. ahí l'has dado. Bueno, això, no anem a llevar ningú punt. Si voleu voteu a favor i no voleu votar a favor, no voteu a favor. Ja està. Les imatges les ha vist tot el món i això no és un moment casual d'un que se creu que se calfa d'un policia i se li va la mà. Això és premeditat i és evident. Alguna intervenció més? Va. Vots a favor de la proposició? Vots en contra? Abstencions? Queda rebutjada la proposta. Punt número 8. Proposició del grup Junts per Faura sobre prou impunitat. Bueno, sí he de dir que entonem el mea culpa perquè el títol de la moció no diu res que expliqui la moció, però bueno, a l'altra vegada ho farem millor. No diu res? No diu res que expliqui el sentit de la moció, no explica res. Diu, és un lema, però no diu res. Acords. Manifestem la ferma condemna als actes de violència feixista, tant verbal com física, que es van succeir durant la processó cívica i la manifestació amb motiu del 9 d'octubre, dia festiu al País Valencià, que commemora l'entrada a la ciutat del rei Jaume I. Segon, demanem el cessament del delegat de govern, Juan Carlos Moragues, per no haver garantit la seguretat en la manifestació legalment convocada el dia 9 d'octubre. Tercer, sol·licitem, que si voleu el podem suprimir perquè està en marxa, tenim constància, sol·licitem una investigació policial per tal d'identificar els culpables de la concentració il·legal per part de grups d'extrema dreta a la plaça Sant Agustí de València. Quart,
Ens comprometem a vigilar amb especial atenció totes aquelles manifestacions feixistes, extremistes de qualsevol tipus i xenòfobes comeses en el nostre poble, no recolzant cap d'elles i denunciant les mateixes immediatament davant dels òrgans competents. Cinquè, ens comprometem a impulsar mesures, projectes i actuacions que tinguin com a objectiu aturar i prevenir qualsevol indret relacionat amb el feixisme, l'extremisme radical en totes les seves expressions i la xenofòbia, ficant especial atenció a la població més jove. Sisè, instem a les institucions autonòmiques i estatals a dur endavant mesures per tal d'arraconar i eliminar els grups feixistes, violents i que propaguen la destrucció del nostre sistema democràtic de convivència. I setè, donar trasllat a Delegació de Govern, a Consell de la Generalitat i a Govern d'Espanya. Com he dit, mentre llegia la moció, el tercer punt, que la moció la vam presentar quan va passar els fets i després, si pertoca, posat en marxa una investigació, podríem eliminar-lo. Si ya está en marcha. No. Que si ya está en marcha, yo la llevaría o reformularía. Bueno, Recolzem la investigació que s'estiga duent a terme o alguna cosa d'aixes, però si no vols. Tant se val, se pot reformular, eliminar, perquè al final, tant ponen conclusions encara, per tant l'eliminem i prou. Totalment d'acord. Vale, doncs, si no hi ha més intervencions, passem a vots a favor de la proposta, vots en contra, abstencions. Queda aprovada la proposta. Perdón, con el tercero eliminado, ¿eh? Sí, el tercero. Sol·licitem una investigació policial. Punt 9, proposició del grup Junts per Faura per demanar un vehicle de servei per al centre de salut de Faura per a atenció de visites o urgències. Acords. Primer, demanar al Departament de Salut de Sagunt que inste a l'àrea de Salut i Benestar Social de la Diputació de València i a la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública que doten al Centre de Salut de Faura d'un vehicle per al servei mèdic dels professionals que treballen en el nostre centre de salut per a poder així fer més òptim i viable el servei que ells i les professionals presten al conjunt de veïns i veïnes del poble. Segon, traslladar aquest acord a la Mancomunitat de les Valls i a la resta d'ajuntaments, el de Benifairó, el de Quart, el de Quartell i el de Benavites, per si, arribat el cas, es volgueren sumar a la reivindicació i poder dotar de les mateixes millores els seus centres de salut i serveis d'urgències i el servei d'urgències que és mancomunat. I tercer, traslladar aquest acord a l'àrea de Salut i Benestar Social de la Diputació i a la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública. Intervencions? No. Bueno, nosotros que a lo mejor lo de, en vez de dotar un coche en tot el gasto que això ocasiona, pues a lo mejor seria estudiar pues un plus per a gasolina o alguna cosa així, perquè també ficar un cotxe. Sí, nosaltres farem la consulta, Sí. ens digueren que no els paguen quilometratge ni els paguen res als professionals si agafen el seu cotxe i que evidentment no és un centre de salut d'un tamany com per a ficar una ambulància, però que a lo millor un vehicle de servei podria cabre. No sé, si a lo millor és massa el temps ho dirà, però jo crec que faria un paper, i si se mancomunara tenint en compte que les urgències són mancomunades, doncs encara més. Però les urgències no són mancomunades. Les urgències? El centre de salut és de Faura i fa les urgències, però no és mancomunat ni depèn de la Mancomunat, mancomunat. perdó, no és el terme que volia expressar. Les urgències estan 24 hores al servei de 5 pobles. No m'he expressat com toca, perdó. Ja, però com dius lo de la mancomunitat i que se trasllada a la resta d'ajuntaments, per això t'ho he dit. Sí, perquè no és un servei, no és una cosa mancomunada. Nosaltres sí, ja. Nosaltres, quan presentarem la moció, parlarem amb alguns regidors dels 3 pobles de les Valls i a tots els sembla interessant si se poguera ensamblar entre 5 pobles. Per tant, com que tampoc estem dient-li a ningú ajuntament fes la despesa econòmica, doncs simplement se pot demanar a l'àrea de salut de Sagunt i a través de la mancomunitat o traslladar-ho a la resta d'alcaldes o no sé com se vulgui acordar, potser se pot. Anem a veure que el funcionament tampoc ni ens competa a nosaltres, al nostre grup, ni que potser a este ple decidir com seria, però se podria arreglar de manera que funcionara les 24 hores i quan fora horari d'atenció ja veuríem o cada dia, no ho sé, no sabré dir-te, tampoc ens compet filar tan prim. Jo crec que seria profitós i ficant-nos d'acord la resta de pobles igual se pot treure alguna cosa.
És que aleshores jo el que penso és que és millor demanar-li que ens informen, de moment, per no ficar la pata. Perquè, a veure, ells, i per lo que sé de la Diputació està invertint ara els diners en el centre de salut, perquè de millores, tant en maquinària com en millores en físiques, en el centre de salut, ara estaven pintant, estaven remodelant certes coses, i això són unes necessitats que havia demanat l'àrea de salut i el centre de salut. Havien demanat ells, què necessiteu? Havien dit tot això, i entonces se va prioritzar, i en ningú moment van demanar un vehicle. Perquè també el vehicle, per el que m'explicaren a mi, això també entra en el tema del dret laboral, és a dir, és un vehicle que potser la gent se confon, però no és un vehicle per un treballador perquè vaig a atendre, però en ningú moment pot pujar ningú a aquest vehicle. Per traslladar. Perquè no pot traslladar a ningú a aquest vehicle. Clar, per això ja dic jo que no és una ambulància i que potser una Que no ambulància és un seria... vehicle perquè el treballador se trasllade. I n'hi ha metges que sí que no tenen ningú problema en agarrar el seu cotxe i anar, i metges que van a peu. Però això també té una implicació a l'àrea laboral del tema dels metges. Vull dir, jo no sé si és millor, vull dir, per no arribar allí, primer que la mancomunitat no té res que veure, perquè els pobles són pobles de l'àrea de salut, però això és de l'àrea de salut. L'àrea de salut són tots els pobles de la comarca hasta el segon i segon. L'àrea de salut és la que mana sobre tot això. El centre de salut atén a aquests pobles, però les seues demandes dona igual que sigues de l'àrea de salut així que sigues de Sagunto. Ells estan centralitzats i ells tenen l'àrea de salut. No se regeix per els 5 pobles. Els metges desempenyen la seva funció, sí, però res més. Vull dir, no tenen ninguna implicació en que siguem 5 pobles o 10 o 8 o una baronia. Les reivindicacions se vehiculen i se potencien a través del centre, que el centre atén a 5 pobles. Però ells han fet la petició a on calia. No, ells han fet la... No ho sé. És que els primers que tenen que fer la petició són ells. El canal, anem a veure, les coses funcionen. Primer ells, que són, crec jo, fan la petició al seu. I si no es fan cases, a més es recolzem. Perquè el normal és això. Per això t'he dit jo que potser, me pareix molt bé, me pareix bona idea, però potser hem de dir, mos podeu informar si això ho teniu previst, demanar que l'àrea d'historista de la Diputació de València que doten al centre, que ens informe si tenen previst dotar o tenen previst algunes millores en aquest sentit. Això sí, però que doten, demanar que doten, ens poden dir, vosaltres qui sou per dir-nos com tenim que estructurar-se nosaltres? Evident. És evident. M'entens? És evident que... Perquè no és un tema que afecte al... Jo crec que és evident que no tenen previst dotar-ho perquè si no ho haguem fet. Però ho han demanat, els treballadors ho han demanat. Bueno, anem a veure. No sé si... Això és una cosa de treballadors, és una cosa dels treballadors que tenen que demanar-ho. Claro, però és que en aquest cas el benefici per a les ferramentes per a fer millor la seva feina acaben redundant en benefici de l'usuari del servei. Que són els veïns. I si els mestres es fiquem a tots cotxes també acaba redundant. No, cotxe no, però si totes les... Tota millora redunda. Però que... No simplifiquem tant, Toni. Seria beneficiós, ja no per a ells perquè no agafarien el seu cotxe, sinó perquè se farien menys llistes, menys cues, etc. i hi havia millor atenció. I arribarien abans i van al carrer Santa Bàrbara a la part de dalt a atendre que s'hi van a peu. Però, vull dir... a veure, no m'has entès. El que jo dic és, en la demanda del centre de salut, ells, com a millores de personal, hauran demanat això. Però a mi m'agradaria veure la demanda del centre de salut, a lo millor no és millor que nosaltres hem de demanar un cotxe per a d'ells, per a que ells vagin a donar això, la reivindicació dels pobles siga l'ambulància? És més lògic, no? No seria més lògic que la nostra força en més d'un vehicle siga l'ambulància? És que nosaltres telefonàrem a Conselleria i ens digueren que l'ambulància zero. I que, a veure, és una conversa informal entre una persona que treballa allí i una persona de nosaltres. Que oficialitat zero i que no té recorregut, però és un tast. Si ambulància zero i cotxe molt difícil, pues tindrem que centrar-nos en el primer escaló. Però nosaltres, com a representants del poble, no tindrem que anar a lo que siga millor per al poble. I entonces, antes de demanar alguna cosa i donar la nostra cara per alguna cosa, tindrem que veure el que és millor. I entonces, per això te dic jo que no serà millor reformular i dir, mos podeu donar informació de quin plan teniu, de tal, i per poder posicionar-se? Perquè jo no tinc informació de tot això. Jo l'únic que veig és que ficar un cotxe
Pues bueno, però jo vull que m'informen bé, perquè potser el que vull demanar és una ambulància, o potser vull demanar un altre servei que siga millor. Perquè com és un servei que nosaltres no ens donen informació perquè no és competència nostra, jo vull saber això, perquè si dius que això millora ja, però potser millora una altra cosa. Però clar, el sucre més dolç, això, òbviament. Per això dic, entonces, claro, demanarlos directament que doten un tal i que doten un cotxe per als metges, quan resulta que podem estar demanant-los una ambulància, doncs me pareix no sé, jo preferís tindre més informació, per això t'ho estic dient, que o s'estudia i després la tornes a portar més estudiat, o reformules dient que mos passen tota la informació d'exactament... A veure, què està demanant el centre de salut de Faura? Perquè tenen que demanar-se-ho al seu... Nosaltres no podem ficar recursos, perquè la llei no ens deixa ficar recursos al centre de salut. Cada un té les competències que té, però que mos diguen quines necessitats havien demanat ells i nosaltres ens recolzem en el sentit de fer front, però que mos diguen, perquè potser han recolzat altres coses que mos convé recolzar més que el cotxe. Dic jo, això és el que estic dient, que estem d'acord, jo estic d'acord en traslladar i no sé què, però és canviar el verb, en més de instar a que doten, instar a que se mos passe tota la informació de que ells la tenen, de les necessitats, de lo que està dient la gent, de les deficiències, i nosaltres valorarem sobre això, que és el que potser sí que diem, té raó el vehicle, o té raó l'ambulància, o volem fer fort per un altre metge. Resulta que la reivindicació d'aquesta plenària és que n'hi hagi un altre metge, no sé. No, però jo crec que no és indestriable. Clar que seria interessant que n'hi hagueren dos metges a tres... És que no tinc la informació suficient com per haver de dir que millora ficar un vehicle. És un altre debat, demanar dos metges a temps complet que tinguin un cotxe per a urgències... Però és que ara s'anem a pronunciar sobre que millora un vehicle. I a lo millor en el carrer alguna altra persona pot dir, però si a mi no me millora el vehicle, a mi me millora una altra, no sé... Sí, que t'entenc perfectament. Que no tinc la informació suficient, entonces preferiria que el plenari demanara a l'àrea de salut la informació del nostre centre de salut, quines són les deficiències, què és el que es fa falta, què és el que no fa falta, i després ja articules una moció sobre anem a llançar-se a fer una campanya sobre això, perquè potser resulta que sabent les deficiències resulta que no és el vehicle, sinó és una altra cosa, no sé, perquè és que no tenim la informació. Claro, però estic d'acord i t'entenc. Jo només dic que si n'hi ha una altra... I és un tema, i un vehicle per a ells és un tema laboral. Que si n'hi ha una altra millora que no és el vehicle i és una millora, estem d'acord també. Vull dir, que estigues a favor del vehicle no vol dir que no estigues a favor del... Perquè dotar un vehicle és molt taxatiu, dotar un vehicle, perquè potser resulta que tenen que pactar els sindicats que es paguen el transport als metges, perquè és el vehicle d'ell, i no va pujar mai un malalt en el seu vehicle. És més fàcil i no és pel centre de Faura, és global. Jo no sé les negociacions dels sindicals com aniran en aquest tema. M'entens? És que mos transcendeix un poc, perquè suposa que si el fiquen en Faura el tindran que ficar en tots els centres que són dispersos, on hi haurà cotxes o no n'hi haurà, o potser és convé ficar dotacions. Entonces, per això nosaltres parlarem... Domènec, que no és una qüestió que apareix la idea bé perquè millora el servei, però és que jo crec que no tinc prou... Jo, personalment, no tinc prou informació. Per això parlarem amb regidors d'altres pobles de les Valls i el segon punt parla de traslladar l'acord a la Banco i fer-ho consensuat i mancomunat, però bueno, que no passa res, que anem a veure que estem tots en la mateixa línia, que canviem el verb i demanem l'informe, que per això no n'hi ha problema. L'informe jo penso que estem tots d'acord. I sobre això, quan vinga, se sentem i diguem, pues mira, anem a fer fort en això. Entonces sí que ja comencem a instar, però jo sobre algo sobre la taula, perquè és que, claro, jo crec que mos queda coixo apostar per una cosa en concret. Sí, però que estic d'acord i t'entenc. El que vull també explicar és que apostem per això no vol dir que deixem l'altre, que si hi ha més millores també s'assumiran. Entonces ho fem aixina, que ens donen tota la informació possible de les demandes que n'hi ha de tot tipus i com passa la informació que no tenim, com la que a través de l'àrea de salut, de quines serien les millores que n'hi hauria que fer ahir per veure com podem recolzar aquestes millores. Perquè potser ens diuen, és que nosaltres els vehicles ho tenim contemplat en el conveni de 2019, pagar-los, doncs entonces ja està solucionat. Crec que no, però val. És que no tinc ni idea, vull dir, potser ho has averiguat tu, però jo no tinc ni idea. ¿Vale? ¿Entonces estem tots d'acord en reformular-ho així? Sí. Pues d'acord tots en la... Punt número 10. Proposició del grup Junts per Faura per la llibertat de les preses i els presos polítics. Acords? Primer, rebutjar l'escalada repressiva dels darrers mesos i exigir l'excarcelació immediata de tots els presos polítics que ho són, malgrat haver actuat sempre pacíficament i democràtica d'acord amb el mandat sorgit de les urnes. Segon, expressar el ple suport al govern legítim de la Generalitat de Catalunya encapçalat pel molt honorable president Carles Puigdemont i per l'honorable vicepresident Oriol Junqueras.
Tercer, expressar el ple suport a la Mesa i al Parlament de Catalunya que s'han vist desposseïts de les seves competències per l'aplicació indigna de l'article 155 de la Constitució espanyola. Quart, exigir la fi de la judicialització de la política i condemnar l'arbitrarietat i l'ús partidista amb què s'estan aplicant les lleis, tot pervertint la separació de poders que qualsevol estat de dret digne ha de garantir. Cinquè, instar la Unió Europea i la resta d'institucions internacionals a exercir una mediació política que faciliti el diàleg i la cerca d'una solució política. Sisè, exigir l'aixecament immediat de l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola. I setè, comunicar aquests acords al president de la Generalitat Valenciana, al president de les Corts Valencianes, a la Federació de Municipis i Províncies de la Comunitat Valenciana, al president de la Generalitat de Catalunya, a la presidenta del Parlament de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis, a l'Associació de Municipis per la Independència, al govern espanyol i als grups polítics de les Corts Valencianes, igualment com els del Parlament de Catalunya. Intervencions? Nosaltres sí. Entrarem soles en el que és el títol de la moció, que diu llibertat de les preses i dels presos polítics, i entonces ens agradaria que la intervenció constarà en acta. I davant la moció presentada pel grup municipal de Junts per Faura, el grup municipal socialista vol manifestar les següents consideracions. En l'època dels tuits i retuits, dels memes virals i dels discursos polítics de low cost, els principis governians són més efectius del que mai abans havien sigut, i la famosa frase atribuïda al ministre de propaganda de l'Alemanya nazi, si una mentida es repeteix suficientment, acaba per convertir-se en veritat. Constitueix avui el motor d'una bona part del discurs polític. Ni la mateixa organització defensora dels drets humans, Amnistia Internacional, ha manifestat que no empra el terme pres polític perquè no existeix una definició a nivell internacional, i per això prefereix l'expressió pres de consciència, però que en qualsevol cas considera que cap dels detinguts compleix els requisits per a ser denominats com a tal, perquè són acusats d'actuacions que poden constituir delicte, un dels més greus el de rebel·lió. Inclús els últims presos polítics es consideren insultats en aquesta comparació. Qüestió diferent és que es puga pensar que les mesures preses puguen ser considerades desmesurades. Per tant, el posicionament del grup municipal socialista és votar en contra. Nosaltres, jo només dir-vos només una cosa. Llegeix un fragment d'un article en premsa que diu: resulta especialment impactant la interlocutòria del Tribunal Suprem que va acordar la llibertat per a la presidenta Forcadell. En la seva fonamentació, el magistrat del Tribunal Suprem deixa constància del seu convenciment que la pròxima legislatura del Parlament de Catalunya podria transformar-se en un procés constituent il·legal que propiciés l'actuació de determinats polítics fora del marc constitucional. En aquest context, té la gosadia, la magistrada, d'exigir un pronunciament dels membres de la mesa en el sentit que, si segueixen en política, ho faran renunciant a qualsevol actuació aliena al marc constitucional. Si això no és un pres polític, ja me direu a mi què és. Renuncia a les teves idees polítiques o vas a la trena. Simplement. Fiqueu-li tots els peros i adorneu-ho com vulgueu. Però tu renuncia, accepta el meu marc, renuncia a tal i estàs lliure. De totes maneres. Això és el que vau fer vosaltres el 5 i el 6 de setembre, no? En el Parlament de Catalunya. El que vàrem fer nosaltres... Diguem-nos el que vau fer vosaltres el 5 i el 6 de setembre. O accepteu el nostre o se n'aneu a tots els que estan en el vosaltres, no? Qui se n'havia anat? Els grups polítics minoritaris Perdona, qui els havia enviat? Perquè tu dius, o se n'aneu, jo crec que no els havien enviat. Ah, no? S'havien enviat? Els havien dit aneu-se'n? Els havien enviat per la porta? En poques paraules no, això o sí o no. No, a mi sí. Ah, per tu sí, per tu. Igual que tu has llegit un fragment d'un diari, jo tinc la meva opinió. El 5 i el 6 de setembre que vau fer vosaltres. De totes maneres, que jo crec que en aquesta exposició de motius hi ha coses errònies, perquè, per exemple, ficar... Maria, si sols hi ha coses errònies per a tu, l'exposició de motius... Va decretar presó per a 8 membres del legítim govern de la Generalitat de Catalunya. Jo no sé com podeu utilitzar legítim govern. Perquè el govern és legítim, hem anat de les urnes i només... I les mateixes urnes que anaven per terra i tot el món veren que votava tot el que li donava la gana, aquestes mateixes urnes. Jo recordo a Simfaura que se va muntar un pollo un any en les eleccions perquè per error se va depositar un voto que per cert s'havia decidit a obrir la urna perquè tot el món estàvem d'acord i després, bueno,
en el Facebook se explayareu a més no poder. Entonces no valía democracia. Y el día ese que tot el món havia votat com li havia donat la gana i havia sigut vergonyós, perquè a mi això sí que me va donar vergonya aquest dia. Tu això ho saps Perdona, ho has dit tu abans, ho han vist en la televisió tots. Una cosa com les altres, les han vist tots. Tot el món han vist urnes per terra, tot el món han vist la gent votant en diversos puestos. No, perdona, jo precisament la que vaig veure no la va tirar la policia, li va caure una persona que l'entrava. I després també hem vist a molta gent que ha votat en diversos col·legis electorals. Això també ho han vist tot el món. Vull dir, és que no se pot negar lo innegable. Igual que tu vols que vegem una cosa, s'ha vist tot. Entonces, claro, si l'any en Faura se mos havia acusat de tot, inclús de tropa d'apoderats, se mos havia acusat que pràcticament que no valien per res tota la tropa d'apoderats, resulta que entonces era superfort el que havia passat perquè no era democràtic i ara tu vols que el dia de Catalunya el que havíem vist tot el món se cregam que és que era democràtic. Per això vosaltres dieu que és un legítim govern. Un legítim govern, clar. Ostres, pues a mi la cosa me xirria molt, la veritat. Destituït il·legalment per un govern... Il·legalment, votat en el Congrés dels Diputats per majories il·legalment. Tu t'has llegit la Constitució? Jo sí, perquè a més ha estudiat dret, o sigui que m'he llegit la Constitució, me l'he llegit. La Constitución reconoce en su artículo 2 el derecho de autogobierno a las nacionalidades que integran España. También establece una estructura básica de división de poderes para las comunidades autónomas que tendrán un gobierno, un presidente, un parlamento y un tribunal supremo. El artículo 155 de la Constitución española no puede utilizarse para que el gobierno sustituya con fines partidistas al catalán en su potestad de convocar elecciones. Si el gobierno de Madrid discrepa políticamente del catalán, no puede quitarle sin más esas competencias y asumirla por sí mismo. Sería una violación evidente de la Constitución. Pues mira, ara mateix, per aquesta regla de 3, que vinga tota la meva família, la de Juan Enrique, nos voten a nosaltres alcaldes i a Letònia a casa. Vull dir, és que les coses no se fan així, n'hi ha mecanismes legals en democràcia. No, simplificar no. A veure, n'hi ha mecanismes legals. Vull dir, tu no pots dir... A més, si vosaltres mateixa dieu que el govern no està respectant la separació de poders, per què no actueu? Per què no aneu al Constitucional? Per què no feu les coses? És que així, vull dir, és que així sols voleu agarrar la legalitat en el que a vosaltres vos convé, i això no és aixina. En democràcies n'hi ha unes regles i n'hi ha que acatar-les. I si no, pues entonces se treballa per a poder canviar-ho. Però no dir anem a canviar-ho vosaltres quatre. I ja està. No, és que no. I mira que no volia votar, no m'ha pogut remediar. De veres. Hi ha un article de la Constitució que crec que és el 23, no sé per on el tinc, 23, que diu que les qüestions polítiques de primer ordre podran ser sotmeses a referèndum. Seria bo que sapiguéreu, jo crec que ho sabeu, però a vegades pareix voleu fer com si no ho sabéreu, que més enllà dels marcs d'una Constitució que d'esta taula igual no l'han votat ningú i d'esta sala molt poquets. Jo també. Bueno, el percentatge seria mínim. És l'edat. Seria mínim. Una Constitució que apenas hem votat ningú, feta en un context en el que estava feta, en l'extrema dreta en el carrer assassinant a gent i fent el cerdo, perdó per la paraula, que en 40 anys sols l'han canviat el vostre partit i el Partit Socialista per a favorir els de sempre en contra dels de sempre, que no vulgueu saber o que no vulgueu entendre que més enllà de la Constitució n'hi ha democràcia com el sufragi universal. El vot és el sufragi universal i això és més democràtic que la Constitució. Però és que això estàs dient tu? Qui està dient... Però és que vull dir... Clar que ho dic jo, el sufragi universal... Més enllà de la Constitució no hi ha democràcia. Per exemple, el sufragi universal. Mira, estem d'acord en una cosa, que jo, per exemple, a mi a nivell també personal me pregunten i jo també hi ha moltes coses de la Constitució que canviaria perquè no m'agrada. S'han quedat obsoletes, totalment d'acord, t'ho compre. Ara, també està el dret al referèndum, per supost, però el referèndum no és dir anem a fer un referèndum, hi ha un mecanisme per fer els referèndums. No s'ho podem inventar anem a fer un referèndum, hi ha que fer aquests mecanismes i quan estan aquests mecanismes se fa el referèndum. I entonces totalment d'acord el que diga el referèndum. Saps quantes vegades... Totalment d'acord, però se fan les coses com estan estipulades. Saps quantes vegades s'ha comissionat diputats del Parlament català al Congrés de Diputats
per assentar-se en una taula a parlar del tema i arreglar-ho raonadament i acordadament i negociadament? No, però jo 16. esperava que m'ho digués tu, perquè com són diputats catalans... La proposta del comissionat del Parlament de Catalunya era una consulta no vinculant. Una consulta no vinculant sobre el futur de Catalunya. I totes aquestes vegades les respostes han sigut portades a la cara adobades amb els típics insults de... Ui, sí, clar. Sí. Tu te creus que unes persones, vull dir, en un puesto així se van a començar a dedicar l'insult i coses per l'estil? No, jo no t'estic dient en un puesto així, t'estic dient dels típics insults en xarxes socials, en premsa, Però tertúlies radiofòniques... Però com en tots els bandos, perdona, Domènec, en insults. Jo també n'ha sentit per l'altra banda i me'ls ha tingut que sentir. No me fastidies, i alguns dels teus i me'ls ha tingut que sentir, els insults, saps? Vull dir, per totes les bandes, com te dic una cosa, com gràcies a Déu podem fer. No sé si al final, no sé si ho Perquè teníeu... per està la llibertat d'expressió, vull dir, i com No sé se si ho pot fer, teníeu se fa. preparat, però ha derivat en referèndum sí o no, el que era una moció de presos polítics. Lo teníeu preparat entre qui? Entre Juanen i jo o entre No sé, perquè jo i el PSOE? al final Què vols dir? És que no ho sé, Juanen i jo sí ho teníem preparat, ho hem parlat. El debat no és el que... Prepararem el pleno i ho hem parlat. El que resava la moció. Però bé. Bueno, pues lo siento per anar-me'n per peteneres, però no sé, no m'ha pogut evitar, jo què sé. Una intervenció més? Jo només vull trencar una llança a favor d'un comentari que has fet. Evidentment les coses sempre se poden millorar, però la gent, vosaltres tingueu la sort de votar la Constitució del 78, a més. Tu no? Pues tots te fem el major. No necessàriament les coses que se voten són les que funcionen millor. La Constitució dels Estats Units, mira si bé, se voten les esmenes i mira si està ahí, no se va modificant, però en el 78 és que estiguin en Germany, jo no m'atrevisc a xusgar-los, però en els seus errors, en les seues millores, garantiren que durant 40 anys tinguem això. I garantiren que puguem estar discutint així, puguem estar dialogant així, més que discutir estem dialogant, i garantirem que tinguem un país situat a primera divisió de tot, que no estava fa 40 anys. Evidentment millorable, però és que això no podem negar-ho. I xusgar en els ulls d'ara el que feren aquesta gent fa 40 anys me pareix un poquet atrevit. Igual que me pareix atrevit xusgar el que feren els de fa 80 anys, és que és atrevit, perquè és que avui en dia pensem d'una manera i fa 40 anys d'una altra. Jo m'agrada reconèixer el treball, és molt bonic dir ara, jo ho he fet d'una altra manera, ja, és que a tot el passat tothom ho ha fet d'una altra manera. Això no significa que n'hi ha, un moment, Domènec, això no significa que n'hi ha moltíssimes coses de canviar, claro, que com tot, si el món evoluciona a la velocitat que evoluciona, clar que n'hi ha coses que estan obsoletes. Però la democràcia no és només votar. No és només treure una urna i votar. Només col·locar-se una urna, ara va, vingueu tots a votar. I el que és que d'ací és sagrat, no. És respectar unes normes. Unes normes que votem antes. Perquè si va parejo, perquè si no sé si podien dir, ara anem a expropiar el que ens dona la gana a tots i anem a votar, majoria, a expropiar o no. És que s'han de respectar unes normes. I això és el que s'ha trencat així en algun moment determinat. S'ha trencat així perquè en aquest moment juguen molt l'emoció, juguen les coses irracionals, les passionals, que són les que mereixen moltes vegades el món, i sobretot perquè n'hi ha moltes interferències. Però tan important és la urna i el respecte a les urnes com important és respecte a les lleis. I les lleis s'han de respectar. I les lleis se respecten, però no són santes, ni sagrades, ni se l'ha il·luminat ninguna il·luminació divina. Estan cap a canviar. Però se canvien en els seus procediments, i al final se canvien. Mira, no n'hi ha ninguna que permanezca inalterable, se canvien, però se canvien en consensos, i des de luego, els consensos de les coses importants, jo no he vist que els consensos de les coses importants se canvien 51 a 49. Això és dividir. Un bon polític no ve a dividir, ve a sumar, i quan té majoria se canvien les coses, però en 51 a 49 vens a dividir. I a partir d'ahí, si ahir li sumes que lamentablement, jo penso que la talla d'uns i d'altres, de tots, no ha estat a l'altura, la talla de tots no ha estat a l'altura, i comencem a repetir, com ve a dir la portaveu del Partit Socialista, comencem a repetir mentires i mentires i mentires. Bueno, jo, l'altre dia, una persona que sí que ha sigut presa polític d'este poble, me devia indignar. És que ara, sentir-me que són presos polítics, perdona, jo era preso polític i la meva dona estava assustant casa.
cosa que no estan assustats és que no és el mateix, però volem resumir-ho tot tant en 140 caràcters, en el tuit, en no sé què. Tenim que començar a modelar un poc les coses, perquè és que, claro, diguem, la repressió, la violència d'estat, antes he sentit lo de, no sé quina frase n'hi havia més, la violència d'estat i la violació dels drets humans. Claro, en este país, que diguem violació de drets humans, enxufes la televisió i veus que estan violant els drets humans, en sèrio, hi ha moltes coses que millorar, però no podem utilitzar les paraules, no podem dir-li a la gent que passa per allà franquista, no podem dir aquestes coses, perquè és que estem banalitzant les coses que en un moment determinat la gent... Tu estàs banalitzant perquè... Records s'ha d'acabar. Estem banalitzant paraules que en un moment determinat la gent dona la seva cara per elles. I per tant, jo vull introduir la meva intervenció només un poquet de seny, que és una paraula que durant molt de temps en Catalunya era una paraula exportable, un poquet de seny, ningú tenim la veritat absoluta, tenim que renunciar a coses, però de veritat no inventen coses tampoc, però jo no soc jurista, jo no soc per aquí per la Constitució, però per això un tribunal constitucional que vaig a dir les coses. És molt hàbil per la teva part... Estem en les habilitats. Sí, és molt hàbil per la teva part reduir-ho tot a que passeu pel carrer i li diem franquista o banalitzar que una persona d'este poble, en tots els meus respectes, a la qual no tinc res a dir-li, hagi sigut pres polític que n'hi ha i es coneixem tots. Però no estem parlant de lo mateix i una cosa no lleva per l'altra. És que una cosa no lleva per l'altra. Tu dius, tota la democràcia no se redueix a una urna. Jo no estic d'acord. Perquè si una societat, i tu has dit, el millor polític no és el que fa 51-49, tal, que també és una reducció bastant objectable. Una qüestió del cas que hi ha a Catalunya és que és la societat civil la que arrossega a la classe política. I és un moviment que ens agradarà més o ens agradarà menys, però ha eixit en milions de persones al carrer, no han trencat ni una paperera, han anat sempre per les vies pacífiques, democràtiques, de mobilització popular, cíviques... Sí, perdona. Maria, tu diràs el que voldràs, però això és aixina. I l'altra, l'oposició a això estem tots veient com és, que és empresonaments, és violació de la Constitució, que ara anirem a la Constitució. La Constitució, sí, l'alcem com els calcen el Coran, però quan reconeix i no s'aplica el dret a l'habitatge, no se rasguem tant les vestidures. I tantes coses, quan se modifica en una nit d'agost, en un dia d'agost, per a primar el pagament als bancs davant dels serveis socials, tampoc se rasguem tant les vestidures. Veritat? Doncs anem a veure, ho juguem tots i ho trenquem la baralla. Però vos dic, vosaltres, el Partit Socialista, perquè jo entenc que el PP juga el seu paper. Sí, que mos desterren, has del PP. Sí, que mos más d'enllà. Bueno, vale, pues si ho dius tu, no sé. Jo entenc que el PP, però que el PP, que tots els del PP som iguals. És una persona, vull dir, jo soc com Rajoy, puc acabar? o jo soc com Esperanza Aguirre, o com Cifuentes. Puc acabar? És que té afició a ficar a tot el món mateix, Ara saps? després intervens. Ara després acaba ell. És que no m'ha deixat acabar el que anava a dir. Anem a fer intervents, cada un primer parla i després intervens. Jo entenc que el Partit Popular juga el paper que juga, que és el partit, la dreta espanyola, nacionalista espanyola, bastant reaccionària en moltes ocasions, i juga aquest paper. I nosaltres anem a les antípodes, però entenem aquest paper. Juga aquest paper i ens agrada més o ens agrada menys, però el Partit Socialista, nosaltres sabem que per a moltes coses d'avanços en segons quins camps polítics no està, perquè no és el seu ideari. Però pensem que per a la defensa dels drets civils sí que hauria estar. Creguem que per a la defensa dels drets civils, de la llibertat d'expressió, creguem que sí que hauria estar. De fet, vosaltres, no sé si vosaltres, però molta gent del Partit Socialista és gent republicana, és gent molt republicana, que se deixa molt en pro d'aquesta idea, molt. Com pensem fer, o com penseu fer, o com pensaran fer per assolir el seu objectiu, si és que realment és el seu objectiu d'aconseguir una república per a l'estat espanyol. Com? Si la via democràtica, pacífica, la de la mobilització popular, cívica, no té recorregut, si acaba a porraes i en presó, com penseu fer? Jo m'ho pregunto, com penseu fer?
com penseu fer? Si realment vosaltres algun dia voleu portar a Espanya a una república, com ho penseu fer? Si realment ho voleu fer. Perquè, clar, estem parlant de mars, de democràcies, doncs, si esta via, la democràtica i la pacífica i la cívica, no té recorregut, com ho farem? O és que realment no ho penseu i és una declaració de boca en fora per a quedar ben segons en quins fòrums i no és la realitat? Ja pots parlar, Maria. No vull dir res. No. No, és que vull dir, és que no sé, aquesta mania que teniu sempre d'englobar a tot el món en el mateix sac. Vull dir, jo suposo que en el teu partit hi haurà gent millor, pitjor, més cafre o menys cafre, també, no? Entonces jo, per exemple, Estan formats per persones i n'hi ha de tot. pues ja està, com en tots els llocs. Entonces, claro, que m'estigues dient que és del PP som, que si tu saps si jo soc de l'extrema dreta o no soc de l'extrema Jo no dreta? he dit extrema dreta en cada moment. Tu has dit de la dreta. Primer has dit dreta. I així fica també que Intervé, hem estat per escoltant-se igual. coses, per així, no sé si és esta moció o l'anterior, ficaves algo típic, adoptat típic de l'extrema dreta, del feixisme i de l'extrema dreta. Doncs mira, ni soc feixista, molt al teu pesar, sí, perquè ja me pareix que és el que voldríeu, ni soc feixista i també te vull recordar que sobre jo ser tan intolerant, tan de dretes i tan feixista, en la vida he escrit jo ningú tuit ofenentes del teu partit, cosa que per el teu partit sí que me la tengo que tragar jo. Bueno, Maria, jo crec que... No, i si no Jo és. crec- I tu estàs dient que jo he portat la moció a una cosa que no era i ara tu l'has portat a la República, si el PSOE vol fer-la o no, ja apaga i vámonos, i tu no la portes a ningú lloc. I jo sí. Jo, mira, anant a parts, lo de l'extrema dreta és de la moció de les agressions del 9 d'octubre. No té res a veure amb això. Jo li he dit al PP que siga d'extrema dreta, però el PP és un partit de dretes. No descobrim el secret de la... De centro-derecha. Bueno, vale. No descobrim el secret de la igual, Coca-Cola. vull dir. No descobrim el secret de la Coca-Cola. No, però n'hi haurà més de dreta i més de centro. claro. Jo t'estic dient que és de centro-derecha. Centro-dreta, vale. Però no s'ofengues per això, perquè jo jo no dic no feixista, m'ofenc, ni jo no ultradreta, m'ofenc. ni extrema dreta. Mira, te vaig dir una cosa, I- no me puc ofendre de lo que no soc. Però Bueno. jo, vull dir, a diferència que si vols que te diga la veritat, jo que me digues feixista, que Però soc que no t'ho d'extrema dic. dreta... No, però vull dir, en el casual de que m'ho digueres, Ah, bueno, vale, en el casual vull de que t'ho dir, diguera. en el casual de que tu m'ho digueres, Vale. si vols que te diga la veritat, vaig a dormir igual esta nit. Vull dir que no me preocupa, sincerament, Però ja. però a lo millor n'hi ha gent que sí que se sent ofesa. I no tens el per què ficar a tot el mateix sac, ni moltíssim menys. Però ja. Perquè és que vull dir, però no en esta moció, és que és en tot. És en el típic, és sempre que fas una exposició o alguna cosa, sempre. Vull dir, lliste les mocions que heu presentat i rara és en la moció que no isca una paraula d'aquest tipus. Perquè és que és de veres, lo de l'estat, feixisme. És que me pareix que en poques mocions n'hi ha certes paraules que no... Ahir mateix ho comentàvem Juan Enrique i jo, quan ho llegirem. Ja estem. N'hi ha paraules que sí, que se les heu ficat ahí tipus talismán. Doncs no, és que vull dir, és que les coses no són aixina. Jo, a més, dic una cosa, per una banda com per una altra, me nega que la gent siga tan reaccionària en aquest sentit. I si vosaltres dieu que en Espanya s'està passant la separació de poders per l'Arco del Triunfo o que, per exemple, s'està fent una aplicació indigna de l'article 155, No, nosaltres no, n'hi ha magistrats emèrits del Tribunal Constitucional que han dit que és un desastre. doncs entonces aquests magistrats emèrits que reaccionen, que facin coses, ja està. Perquè te vaig a dir una cosa, també no sé si és en esta moció o en la primera que heu presentat la de la brutalitat policial, no, l'altra. Mentira, perdona, La de la de brutalitat policial. 9 d'octubre no, l'altra, la de la brutalitat policial. Esteu dient que l'Estat ha actuat i ha empresonat, l'Estat no empresona. Vull dir, per aquesta regla de 3 que m'ha llegit la Constitució, perquè he estudiat dret, l'Estat no empresona, empresona els jutges. Tu saps que el jutge de la Gürtel l'han canviat diverses vegades? Qui el canvia? O que Vull se dir- canvia el poder judicial, se canvia el poder, Claro. per I qui la separació decideix del el poder judicial? Qui decideix el poder judicial? Els polítics, Ah, però els polítics representant segons per les què votacions Bèlgica de les... per què Bèlgica no ha empresonat a Puigdemont? Com? Per què Bèlgica no ha empresonat a Puigdemont? I Espanya sí? Mira, te vaig dir una cosa, no sé com encara podeu treure la cara per Puigdemont, aquell en Bèlgica de lo més tranquil. No Sin traiem la declarar, cara. vamos. Per què no Perquè la- te vaig dir una cosa, Junqueras per què està tancat? Perquè Puigdemont tira a córrer i digueren, així se'n van tots. Entonces el jutge digue, prisió provisional. És així, no? Estem liant-se molt. És interessant, però
tots els debats són interessants, el debat polític, però ja penso que se mos escapa. No, és que és de veres, és que vull dir... Estem en el plenari de l'Ajuntament, jo penso que també... Ahí vamos, estem en el plenari de l'Ajuntament de Faura, no en el Congrés. I no sé, jo només no volia tornar a intervindre, però no sé, vull dir, després de parlar dels presos i presos polítics, jo he fet una intervenció defensant només a la gent que va treballar en seny del 78. I tu s'acaba preguntant-me si el PSOE què va fer per lluitar per la República. Mira, jo no sé què heu fet vosaltres en 80 anys lluitant per la República, però el meu partit, en els 80 anys, lluitant per els valors republicans, ha construït la democràcia que hi ha en aquest país. Ha construït la sanitat, ha construït l'educació, ho ha construït tot. A lo millor és que no n'hi ha que anar-se tant per les rames i n'hi ha que estar treballant ahí, al peu de... Això és el que ha fet el meu partit. I seguim sent de valors republicans, el que passa és que sabem sentar-se en qui n'hi ha que sentar-se perquè al final n'hi ha que en majories i en majories fer les coses i poquet a poquet canviar les coses, perquè no me diràs que durant l'etapa que ha estat governant el Partit Socialista en els anys 80 no s'ha pegat la volta al calcetí. Valors republicans este partit. I què farem? Bueno, doncs jo què sé, cada un té una estratègia. Vosaltres heu una estratègia, mira si porteu temps, volem portar la República a Catalunya, que me pareix molt bé, doncs ahí esteu. Jo no sé si, a lo millor avui he llegit, no sé qui me perdo en el vostre govern del Junts pel Sí, qui era cada un, però a lo millor si es pregunten de la sanitat de Catalunya si es pareixia bé que estigueu tan entretinguts en aquestes coses i no entretinguts en l'altre. No tinc ni idea. Cada un és un territori, cada un té autonomia i cada un que fa el que era convenient, però és que, de veritat, m'ha paregut fora de lloc que mos digues que tenim que fer moto per la República. Lo que crea convenient el partit, però des de luego nosaltres som de valors republicans i la gent està per davant. I fins d'ara no ha anat gens mal portar aquesta estratègia. Jo crec que he reconegut, quan he dit això, que hi ha molta gent del Partit Socialista que ha treballat i molt i s'ha deixat la pell en aquesta línia, crec que ho he reconegut. Posava l'èmfasi en arribats al punt d'intentar assolir l'objectiu final. L'objectiu final no sols és dur una república, l'objectiu final és que la gent visca millor. És que si l'objectiu final és aconseguir una república, només l'objectiu final són molts objectius, és que la gent visca millor, que la gent sàpiga més, que la gent tinga millor sanitat, són moltíssimes coses. I n'hi ha que dur les totes a la vegada. Però puc acabar? Sí, home. Està tallat. Doncs arribats a aquest punt, si les vies democràtiques, és el que he dit. No he dit en cap moment, no he dit que he reconegut el paper en moltes ocasions del vostre partit, però he dit que veurem, perquè el camí s'acaba. El camí en aquest sentit s'acaba. En aquest sentit s'acaba. No té res a veure el rabo va córrer. Evidentment, de camí hi ha moltes coses a fer i a mantindre. Això és indiscutible. Jo dic que el camí, si vols arribar a aquest objectiu, està vist que l'estat espanyol s'acaba. S'acaba. Les vies pacífiques, democràtiques, cíviques, no han servit, no serveixen. Negociació, acords, conversa, diàleg, no és possible. No és possible. I una altra cosa, i el PP fa el que fa en el 155, entre altres coses, perquè té el xec en blanc de Pedro Sánchez. Perquè Pedro Sánchez tampoc s'erigeix com a alternativa i dir no, estos senyors volen això, però nosaltres anem a sentar-nos a parlar, anem a canviar este govern. Tampoc ho fa. No ho fa, estem esperant i no ho fa. Ja te n'has anat a travegar. Ja, que el debat divaga i... No, ja te n'has anat a travegar. Parlant de la República, el rei, que està a l'Ajuntament ja, el rei ja té una exposició, està cedit en una exposició. El rei està de viatge, està cedit en una exposició. Hem anat a travegar, jo de veritat no vull entrar en el tema de Catalunya, pense que ja n'hi ha partits. No, jo les dues consideracions que he fet les he fet sobre el que s'ha fet sobre el 78 i sobre què n'hi ha que introduir seny i sobre després, perquè he fet una al·lusió al meu partit i sobre els valors republicans del meu partit. Jo, lo del 155 i totes aquestes mogudes, vull dir, jo estic a la Comunitat Valenciana i així l'encaix que tenim en l'Estat és molt millorable perquè resulta que estem infrafinanciats i volem millorar-ho i anem a treballar-lo d'una altra manera. I és el que t'he dit, el aconseguirem, al final el aconseguirem, perquè qui ho lluita ho aconsegueix, però ja el que vulgui fer una altra nacionalitat històrica del nostre estat, doncs que faça. Però és que, sincerament, a mi com a persona, com a Toni, com a institució, evidentment, no tenim res que veure, però com a Toni ja faran el que creuen convenient. Evidentment, estan en mitjans de comunicació, però què vols que te diga? Cada un té les seves maneres de fer les coses, però jo ni soc jurista per estar decidint si està bé o no està bé, o no sé què, no sé quanto, ni govern legítim, ni no sé què. Jo seguisc la llei, perquè fora de la llei
fora de la llei no n'hi ha caos. La llei se canvia quan tinga que canviar-la. I evidentment hi ha moltes coses que canviar. I a mi me veurà sempre al front per canviar les coses. Però des de luego, canviar les de fora que està. Però Toni, siguem sensats. Coincidirem, o veig d'una altra manera, coincidirem que des de Catalunya Catalunya ha sigut el motor dels canvis en l'Estat en els últims 20 anys i ha anat al capdavant i sempre ha portat per a canviar moltes coses i ha arribat un moment que la societat ha tirat de la classe política i ha dit ahir i s'han trobat en que el carrer no té eixida. Jo me negue a pensar que ninguna part de que tot el món del territori que formem l'estat espanyol resulta que Catalunya és el que ha tirat els últims 20 anys. Tot el món ha aportat el que tenia que aportar en aquest país, tot el món. Els valencians han aportat, els andalusos, tot el món. Perquè al final això no és Toni, estàs donant-li la volta a lo que jo estic dient? No, jo no li dono la volta. Interessadament, sí. Xico, és que sempre que parle jo és interessat, sempre que parles tu és doctrina. Pues bé, pues ale. Veus? És que això no és debatre. Això és Sempre que parle jo és la dreta. Però és que sempre que dic algo és, o és interessat, o estàs pegant-li la volta, o estàs no sé què. Jo no t'he dit res de tot això, jo t'he donat arguments. En ningú moment t'he dit que estaves dient les coses interessadament, no sé què, en ningú moment t'ho he dit. No, jo dic que has donat arguments i tu cada volta me contradixes. No te molestes perquè t'estiga interrompint o t'estiga interrompint, perquè m'interrompixes tu també. Perquè és que me mires així quan tu resulta que dones les paraules i agarres la paraula quan te dona la gana. Com vol que te mire? No, perquè és que anaves a parlar i me mires així com si... Tranquil·litat. Domènec, que intentem parlar tot, però... Jo dic que Catalunya ha sigut el motor de molts canvis industrialment, a nivell del motor, no dic, i tu has dit que jo he dit que els altres no han aportat, no, cadascú té la seva quota, però ha arrossegat. Pues ho mires en el vídeo, jo no dic el que tu no dius. Vale, de la nostra part, res més. Jo no dic el que tu no dius, faltaria més, per favor. Bueno, estàvem, si no m'equivoco, en una moció sobre presos i presos polítics. Sí, perdona, si jo me n'anava per... No, se n'hem anat tots un poquet. Vots a favor de la proposició? Vots en contra? Queda rebutjada la proposició. I ara reprenem el punt 4. Ja teniu tots ahí les bases. Les bases, l'únic que canvia de l'emprat és el tema de les subvencions nominals, que tal com explicarem en la Junta de Portaveus. Claro, y les dos cosas que expliqui, lo de pressupostos, lo dels pressupostos participatius, que ara està al canal dels pressupostos participatius. L'empat era un procés i ara ja el procés és un programa informàtic. Alguna intervenció? A veure, que jo això sempre me faig un lío. En el capítulo 1, artículo 20, arrendamientos y cánones, que después fica así, arrendamientos de maquinaria y cánones. Sí, bueno, es que, a veure, arrendamientos... A veure, deixa'm un momentet, perquè és que si tinc que buscar-lo jo, Sí, no, busca-lo, mira. A veure, nosaltres tenim coses que no les tenim comprades i les tenim arrendades, perquè és molt més barat. És a dir, s'ha d'anar en compte, per exemple, no sabeu de la màquina, hi ha màquines de coses que utilitzem, també estan els telèfons, també en un moment determinat ho han tingut arrendant o ho han tingut comprat. Entonces és una partida que n'hi ha per tot això. Vale. Perquè no ho tenim, vull dir, preferim tindre-ho arrendat, és com si fos... És arrendament, no és com un leasing tot això, però preferim tindre-ho. Jo recordo que una vegada me pareix que unes impressores o no sé què també era una cosa així, no? Alquilem les màquines, no comprem la màquina elevadora, sinó que la lloguem. El que passa és que ara ja se lloga a través, l'empresa és la que la lloga, entens? Perquè no comprem material, sinó que ara és molt més econòmic llogar-los. Per un dia, per 2 o per 3. Después en el capítulo, el artículo 24, gastos de publicaciones. Espera, que el trobe, espera, que cargues. Això seran els diaris oficials, suposo. Sí, que això és lo del BIM i... A veure, quan... Per exemple... De 7.500? Edició de gastos en publicaciones, sí, això és pel BIM, exactament. Això ahí entra tot, El BIM, classificar publicitat... Classificar publicitat en periòdics o això, no? La pàgina web,
Vale. els dominis, tot. Ah, molt bé. Entra tot, tots els canals de difusió que tenim. Després això és el que paguem de la Manco, no? 60.000, això és el de... Això va íntegro pràcticament per serveis socials. Vale. Sí, así estudios y trabajos urbanísticos y estudios y trabajos de otras empresas profesionales, es el arquitecto. Los urbanísticos son el arquitecto y otros trabajos son la gestoría, el informática, todo lo que son empresas que trabajan para la Junta, pero son empresas. I també estarà el contracte de l'ECNOR. Ah, molt bé, molt bé. Lo de dinamización deportiva es todas las actividades. Todo lo que se fa la activitats. pilota y todo lo que se fa. Vale. Sí, en la pàgina 7, el capítol... Estàs en una altra... Sí, en gastos. Sí, però estàs en la econòmica, no? Sí. Sí. N'hi ha en productos de limpieza y aseo, concepte, capítol 2, concepte 221, suministros, Sí. gastos corrientes, 81.000 euros, això són les màquines o els jornals de... Infraestructuras y bienes naturales, reparación, mantenimiento y conservación. Son 76.000 euros, que es para mantenimiento. Ahora, es que tú estás en el agregat, Sí, ¿vale? En el programa. Mira, este que estás mirando tú es el agregat de tots els programes. Entonces, tots els programes de manteniment, que porten 163-210, tots els programes de manteniment, l'article 21, que n'hi ha reparacions de poliesportiu, reparacions de vía pública, reparación, mantenimiento y conservación de jardín, reparación, mantenimiento y conservación de... Pugen 76.000, perdona. Estàs en l'agregat, això no és una partida. Tots els que són de manteniment de l'Ajuntament, de diferents instal·lacions, tot. 76.000. I després 5.000 de productos de limpieza y aseo sumen 81.000. sí, val. O sigui que arriba hasta així, sumant els anteriors en 76. I aquests dos sumen i 100. Sí, però que Però arriben... este és l'agregat. Sí, arriben perquè ve... Ja, Tots els que són article 21, val. I després tenim en... Trabajos realizados en... Pàgina 19. 10. 19. Bienes públicos de carácter preferente, promoción y fomento del deporte. Trabajos realizados por otras empresas, 24.000. Això és el que contratem. Ahir, quan contratem, ahir tenim contratat. Si lloguem, totes les activitats que se fan fora que no fa personal de l'Ajuntament són contratades. L'únic que fem nosaltres que és el personal de l'Ajuntament és el servei de monitors i socorristes de la piscina. Tot el més s'ha de llogar en empreses, tot el que se fa deportiu, perquè nosaltres no tenim personal. La botapeu i tot això. Tot el més se lloga en empreses, no se lloga en... no tenim personal. Però això són servicios, trabajos realizados por otras empresas. Val. Pues ja està. De la nostra part. Simplement un apunt. Bueno, si... No, ja està. Nosaltres, malgrat que les xifres podem coincidir bastant i les veiem raonables, creiem que el procés de dinamització del projecte participatiu haguera pogut millorar-se per a intentar convoyar amb quanta més té millor, malgrat que sabem que la gent, la partida se juga en els platós de televisió i no se'n baixen al fang, lamentablement, però bueno, que creguem que s'haguera pogut difondre millor, explicar millor a través d'embustiades o dels canals de l'Ajuntament per a difondre millor les audiències o el procés per a què feren aportacions els veïns, i com que creguem que s'haguera pogut fer això millor, malgrat que les xifres no les veiem bastant bé, s'anem a abstindre. No, nosaltres tenim d'acord. A favor? Sí. Bueno, doncs passem a la votació del pressupost. Vots a favor, en contra cap i abstenció del grup Junts per Favor. Passaríem a la part B, activitat de control, coneixement de les resolucions de l'alcaldia adoptades des de l'última sessió ordinària. Voleu veure alguna? Nosaltres
vosaltres. La 308, anul·lació dels rebuts corresponents a la taxa per entrada i eixida de vehicles a través de les voreres. Això són els VADO? Vados. Això és que hi haurà algun vado que s'haurà anul·lat, no? Sí. Ho sabem? Ah, sí, sí. Ja Izan sap. Sí, és un plano que anava a nom d'una persona i després per escritura canvia de titularitat. Ah, vale. Vale. Sí, sí. Vale. Alguna més? No. Si nosaltres dos. Tres, però uno sí. Dos. El 278, remissió al jutjat contenciós administratiu. 288. 278. L'expedient administratiu relatiu al procediment abreviat. Tal. Si te lo sabes de memoria. El abreviado ese. N'hi ha dos, el 78 i el 283. Contencioso administrativo. ¿Y el otro El cuál era? 372. El 283. ¿no? Està a baix, un poc més avall. Uno será el de Vodafone, ¿no? No, de Vodafone. Este es el otro. Vale, Como sí, Wood, este pero- sé cuál es. És el mateix, no? El Sí, 3283. sí, És el mateix sí. Però és el mateix número, no? És el mateix Es el expedient. mateix, es el mateix. Expedient. Bueno, es que uno es remitir al juzgado y el otro es personarse. Son dos actos Vale, el diferentes, 362. pero Sí, son 000, independientes. 362. Si es una responsabilidad patrimonial promovida por un particular, una reclamación patrimonial al ayuntamiento. Vale. Que vos Morela es una, bueno, como son, así te la enseño, es una danch en la vía pública, de un particular, que le hacía contencioso. Es el mateix 372-2017. Si es que primero normalmente nos piden, el proceso normal es que piden el expediente y a su vez nos comunican que se ha interpuesto este contencioso, entonces nos personamos. Siempre nos personamos para defender los intereses municipales. Si en todos el proceso es el mismo. Luego vendrá la sentencia. ¿Algo más? ¿Propuestas y preguntas? Sí, jo. ¿Vostres? A veure, el plan edificant ja teniu clar com se va a distribuir, a aprofitar l'espai. No, nosotros el planificant vam estar la secretària de l'Ajuntament, l'arquitecte municipal, el regidor i jo vam estar en la conselleria el primer dia que ens presentaren. Ens van dir quines eren les condicions. Bueno, la primera prèvia que anàvem presentant a tots els que estàvem en el llistat. La nostra és una... Ara no m'hi serà el nom, m'ha passat el mateix. La nostra és una... Pues no se diu ampliació, se diu una... Té un nom tècnic, el que s'ha de fer, no és una adequació, bueno, en el centre, i això estiguerem dijous, si no i el dimecres següent ja estiguerem els arquitectes i estiguerem mirant en el centre exactament les disposicions de lo que se podia fer. ¿vale? Una volta que nosaltres el divendres també firmem, ja firmem l'adquisició dels 1.000 metres quadrats de l'altra banda. Ells haran de fer sobre el pla edificant, té diversos processos. El primer procés és que el pressupost no diu a contemplar res, perquè enguany estàvem acabant l'any. El primer és que ells ens van a marcar exactament què s'ha de fer pel desdoble, perquè nosaltres ens han demanat que se desdoble tot, és a dir, que siga un col·legi de dos línies, i entonces ells sobre els espais ens van a fer la proposta. Sobre aquesta proposta treballaran, ens ficaran en el planificant, que vindrem al plenari per registrar, però té que ser sobre la proposta d'ells. I encomanarem ja els projectes i començarà tot el procés administratiu, perquè s'encomanar els projectes i a partir d'ahir, una vegada estan els projectes, ja es fiquen en marxa tot el procediment. Però que anirà fent-ho el plenari, perquè el que fa la conselleria és que anirà dotant, anirà dotant els diners, anirà creant crèdit i anirem fent tot nosaltres des de l'Ajuntament. Però el previo era que ells, claro, no anem a ficar en marxa nosaltres sense que el superen, entonces ells, els arquitectos, el que venen és això és el que anem a donar el vistiplau i ja se fiquem a treballar, i això és en la fase en la que està. Hem anat a oferir tots els espais que se podien, el que se podia, hem inclús oferit l'espai de la biblioteca per si feia falta per espais comuns, hem oferit inclús l'espai de davant on està el pàrquing, per si feia falta una passarel·la, ho hem oferit tot, i ara estan jugant en els cubos, jugant en els espais per a quadrar-ho tot. Suposa que ara ve Nadal i companyia, suposa que a principi d'any ens cridaran sobre aquesta maqueta
nosaltres tenim que encomanar el projecte, que serà un projecte que valdrà 60, 70, 80.000 euros, encomanar el projecte i començar el procediment. Pareix que la part econòmica estava pactada conforme ens anaven donant els diners. Però anem contratant nosaltres, tiene que fer licitació Se delegarán en nosotros y tendrán el pleno y también per que importes de pleno. Porque por importes de pleno, seguro. no sé los importes. Hombre, es Pero una vamos. remodelación, estoy parlando de molts ceros. Entonces serà de pleno seguro, tienen que anar venint a fer plenari segur. Aprender mal y plenos. Però bueno, nosotros el procediment és seguro, però la setmana següent estaven així venint. I la idea és esa, que se desdoble, que se passe a tot a 2. Què més? Alguna pregunta? Vale, en estiu se'ns va demanar als grups un escrit per al butlletí d'informació municipal i encara Sí, encara està el butlletí. estem en Nadal i encara... Sí. Això sí que és una qüestió a més personalment meu, vull dir, s'ha de donar el que ja havíem parat el 20 perquè també venien festes i havia passat, volíem incorporar també unes notícies d'última hora, després hem tirat a l'Ajuntament, hem tirat damunt i està ahí parat, tinc el 20 parat, vull dir, només se puga se treu el 20, però és una qüestió de que som els que som i arribem a lo que arribem i ja està, quan estiga el llançarem. Molt bé. També volíem activar, el primer que es volia activar va ser la web, se tenia que ficar tots els recursos a la web, activar-la perquè també porta molt de retras i pues, una cosa darrere d'una altra. Val. Ja. Vale? Vale. Sí, Comencem la sessió i donen la veu al públic. Assistente. No voleu res? No arriba tard, no pots dir Com res. ja m'he contat, no tinc coneixement de... Elements. dels elements objectius no tinc res. Allí, l'ala sud. No res. Com no se veurem bon Nadal, el pròxim plenari, si no passa res. La idea era haver-lo portat allà, però com s'havia convocat, estava convocat en l'ordre del dia, sí, pues, l'han fet així, però el pròxim plenari ja serà en l'Ajuntament, en l'altre Ajuntament. Vale? Perquè si com serà a final de xinet, el més segur és que ja s'han començat a... Si no tot, ja han escapat desplaçat allí. Però el plenari per almenys ja serà allà. Vale? Molt bé.